somriure d'orella a orella, totes comenten torna a ser ella, com el fènix d'entre la cendra, torna a néixer, la vida és meua. Dia d'amigues avui vora mar, dinen totes juntes de raseta i bar, xupitos, cubates i festa en un pis, ballem alegries fent llarga la nit. Estem bé les meues sense lent, estem bé elles sempre en calent, avui quedem, brindem per nosaltres, ens tenim ja del tot de sobrades. Prenc jo les decisions, no vull sentir lliçons, ningú pot aturar-me, sols mane jo. A cada passa meua tremolen els ciments, ama de figuera i parra i de la flor del taronger.